A qui no li ha passat alguna vegada? Un rector del Cira anava conduint cap a Benimuslem quan va veure una jove monja parada al costat de la carretera esperant l'autobús. Evidentment, una persona formada en la caritat i la bondat no podia deixar passar aquesta oportunitat de fer el bé. El rector parà i li va oferir portar-la on necessitara. La monja acceptà la mar de contenta i posar el seu equipatge al seient de darrere. En seure, la seva falda s'estira cap a dalt i deixa veure unes cames molt boniques. Quan el rector se n'adonà de l'esdeveniment del poc temps, quasi ocorregué un accident molt prop de Llombai. Aconseguí controlar el cotxe, però no pogué resistir la temptació i posar la mà en la cama de la jove monja. Immediatament va notar la seva suavitat i sentir un gran plaer. Ella el mirà de dalt a baix i li va dir: «Pare, per favor, recorda el Salm 129». Aleshores, el rector retirà ràpidament la seva mà i demanà disculpes, però els seus ulls es resistien a deixar de mirar la cama. De fet, poc després, la seva mà botà de la palanca de canvi al genoll de la monja com un reflex inconscient. «Pare, li demane per favor que recorde el Salm 129», reiterà la jove monja. El rector, contrariat, retirà novament la mà i tractà de disculpar-se. «La carn és dèbil, germana. No m'ho tinc en compte i fas el favor de comprendre'm». Entre mirades i dèbils aproximacions carnoses, varen recórrer veloçment el trajecte. Arribaren a la destinació i ella mirà al rector ben significativament, al temps que li agraïa el favor d'haver-la aproximat al seu poble. El rector continuà el seu viatge de forma accelerada i quan arribà a sa casa se n'anà corrents a veure el que deia el Salm 129. Salm 129. Segueix endavant, intenta-ho, arribaràs a la glòria. Estigues informat al màxim sempre que pugues o t'exposes a perdre grans oportunitats. La formació permanent és imprescindible en la societat actual. Tant si treballes com a funcionari, botiguer, comercial, a casa, al camp o a la mar. En aquesta societat de la informació i el coneixement de les TICs i les TACs, necessitem tindre clars els punts de referència per a poder actuar de forma diligent amb eficiència i eficàcia. Igual dona que sigues funcionari, llaurador, conseller, botiguer o sanitari. La necessitat de la formació permanent és necessària per a tot i cada vegada més. Això no significa que puguin haver modes passatgeres sobre idiomes o matèries específiques. El més important és l'actitud d'estar disposat a aprendre.